compromís també s'ha adherit. En nom seu ens acompanyen els diputats Mònica Oltra, Fran Ferri i el síndic Enric Morera, que ens saludarà. Molt bé, doncs, primer que res, com ha dit Adel, agrair al Consell Valencià de Cultura que ens hagi acollit. Crec que és un símbol important que els ciutadans recuperem les nostres institucions i recuperar-les perquè ens han furtat la nostra radiotelevisió valenciana en un col d'estat indigne, ara fa quasi 4 mesos, i els hem de dir que no els eixirà de baix. No els eixirà de baix haver portat a la destrucció de la nostra radiotelevisió valenciana. I avui que estem així i compartits tot el que s'ha dit, l'autèntica societat civil valenciana, hem de dir que anem a treballar i el nostre compromís és un treball a fondo per a recollir la majoria de signatures del nostre poble. Auguro un gran èxit i la primera mesura que prendrà el nou govern, el govern de la dignitat i la de recuperació del nostre autogovern serà posar en marxa aquesta llei, la vostra llei, que evite les ingerències partidistes en Radio Televisió Valenciana i que la faci viable. Perquè li hem de dir al PP que per 40 milions va dir Alberto Fabra que va tancar Radio Televisió Valenciana i porta gastats 140 milions. Podia haver deixat treballant els professionals que el que volien era treballar en pau, en llibertat, i ara no tindríem que recollir aquestes signatures. No ho han fet, són uns mals gestors, no els eixirà de baix i la primera mesura que farà el nou govern serà posar en marxa la nova Ràdio Televisió Valenciana amb aquesta llei que evite les ingerències i que siga viable per a generar ocupació, generar riquesa i, com no, estar al costat de la nostra llengua i cultura en la recuperació del nostre autogovern i la nostra dignitat com a valencians. Aquest és el nostre compromís, que és un compromís compartit per tots i totes els que estem així. Moltes gràcies.